El que vostè tira a terra és el que presenta una denúncia contra vostè per un delicte d'agressió, que el jutge redueix a falta. Yo bien no sé quién me denuncia, la verdad, porque es que no hubo nada contra nadie, o sea... Vostè aleshores surt i sí que va presentar una denúncia, tinc aquí la còpia de la seva denúncia. Sí, bueno, me dijeron eso, que sí... Vostè revivint aquests moments, noto que deu estar ara sota una certa pressió psicològica, ambiental, no sé si perquè és la televisió, no sé si perquè no li agrada reviure això, cosa lògica, o no sé si perquè té davant 3 Mossos d'Esquadra o 3 representants de 3 sindicats dels Mossos d'Esquadra, que entenc que per vostè pot ser una situació violenta. Què els hi vol dir? Perquè ells són els primers interessats en què el cos no sigui marcat per el que alguna persona pugui fer en un moment determinat extralimitant-se. Això és evident, no? No els interessa als sindicats aquesta imatge, no interessa al cos dels Mossos d'Esquadra aquesta imatge, estem d'acord amb això, no? Yo a ellos personalmente no tengo nada que decirlos. Yo lo que le puedo decir es que como en mi caso me parece que aparte del mío hay varios más. Pasa que igual no han tenido la suerte que he tenido yo, que me ha asistido un colectivo Ronda que ha estado poniendo hincapié en mi caso, ¿sabes? Igual lo que me ha pasado a mí le ha pasado a muchísima gente porque yo lo escucho y esto se queda en agua de borrajo, ¿sabes? A vostè li arriba que hi ha abusos habituals per part d'algun sector dels Mossos d'Esquadra? Sí, a mí me han llegado varios casos, además en la misma comisaría concretamente 2 o 3 casos. A vostès els consta que hi hagi hagut algun tipus d'abusos a la comissaria Travessera de les Corts? No. Tot el contrari, perquè sempre estem superfiscalitzats amb el règim disciplinari tan dur que tenim. Si això hagués passat estant operatius uns altres cossos, és que ni estaríem aquí. Hi ha una divisió d'afers interns que s'han ocupat d'investigar aquestes coses i posar una solució si hi ha algun company que s'extralimita amb les seves funcions o si es comprovés que això fos... I aquesta comissió realment detecta casos d'extralimitació? Sí? I aplica després les sancions corresponents? Molta dura. Perquè evidentment això no transcendeix. I aleshores, ja que són vostès aquí... Que li pregunten a la seva família si transcendeix quan fan una suspensió d'un any de sou. Quan un cas ha estat cert, comprovat i demostrat, i tant. La comissaria de les Corts és el centre d'atenció. Tots els detinguts van allà. Llavors, clar, càmeres, seguretat màxima, gravacions, en fin. Bueno, yo lo único que sé es que yo entré en comisaría y no tenía ningún rasguño porque no había pasado nada. Salí con el ojo morado, con toda la cara hinchada. ¿Van al hospital? Sí, bueno, cuando me dejaron salir fui al médico forense. Es más, luego... El metge li va fer el certificat? Sí. I va adjuntar aquest certificat a la denúncia judicial? Sí. Aquesta és la fotografia de com va quedar vostè a la sortida? Sí. Amb aquest ull inflat? ¿Y això va ser que un cop de puny? Va ser... Eso concretamente fue nada más entrar un cabezazo del que precisamente, además me sorprendió porque precisamente el que me guiaba un poco cuando salimos, que me decía, tranquilo, que este chico siempre se está metiendo en líos, no sé qué, y tal, cuando entré fue el primero que me soltó un cabezazo en la cara, no sé. Quan un policia, quan un mosso no està de servei, està de paisà i està tranquil·lament, legítimament, prenent una copa en un lloc, si en allà hi ha algun tipus d'aldarull, té obligació d'intervenir? Sí. En principi som agents de l'autoritat les 24 hores del dia. El que passa és que el que la llei no t'obliga és a intervenir, o sigui, el que no determina la llei és quina és la intervenció. La intervenció pot anar des d'una intervenció directa, identificant-se i intervenint, fins a una trucada telefònica a la policia. De què depèn això? Doncs de la valoració del que està passant. In situ. Clar. Aquesta valoració, en el supòsit que, com que no han anat pensant que haurien d'actuar, sinó que han anat de gresca i s'han pogut prendre tranquil·lament 2 cubates, aquesta valoració es pot fer amb la mateixa objectivitat que quan estàs de guàrdia que no pots beure alcohol? En primer cas s'hauria de mesurar si realment porten alcohol a la sang per dir que anaven borratxos. Si no és així, tot comentari serà després de la investigació del jutge que dirà. Dels 2 costats suposo que hi ha i estem donant per vàlid algunes coses que... No dono per vàlid res. Jo aquí tinc la denúncia i em remeto al que diu la denúncia, que és el que està explicant el senyor Muñoz. Hi ha un jutge que està treballant, hi ha els companys, suposo, d'afers interns que estan treballant, i quan acabin la seva feina, doncs... Llavors, però una pregunta. Hi ha càmeres, com comentava vostè, hi ha càmeres dins del que és cada calabós, no?, de les Corts? Calabós no, zona de garjoles.
Vale. Però sí que es grava. I no, però no es grava el que succeeix dins de cada garjola. Grava, vull dir, so ambiental. So ambiental. Jo, En tot cas, la meva opinió és que si aquest senyor ha denunciat que algú l'ha agredit, doncs s'investigarà, el jutge determinarà si realment ha passat o no ha passat. Però la prova amb les imatges, diguem-ne, aquesta prova no existiria, perquè a tu et va passar això dins d'un calabós, ¿no? a mí esto me pasó en un cuarto que hay, no vas a entrar a la derecha, no fue dentro del calabozo, esto fue antes de meterme en el calabozo. Antes de entrar al calabozo, supongo que los chavales estos, yo supongo que lo harían así, hablarían con la gente que estaba de servicio y dirían, a este dejándole un ratito, que supongo que sería así. Yo entiendo que vosotros lo queráis defender, yo no, tampoco sé cómo, hasta qué punto, la actitud, o sea, la manera de actuar de ellos no era normal, o sea, no era normal, no era una persona, porque, no sé, y más vosotros, ¿no? Que yo siempre he tenido fe en la policía, nunca he tenido ningún problema, yo a la comisaría no he entrado en mi vida, vamos, solo he entrado para hacerme carnet de identidad, de verdad te lo digo, y lo que me fastidia es que ahora veo un Mosso d'Esquadra y me para y me pongo a temblar, ¿sabes? Però vostè ha Això és un reconegut que poco- va tenir una baralla a la discoteca, no? Yo no tuve ninguna pelea en la No va discoteca. tenir cap No, baralla. es que no pasó nada de la discoteca. En la discoteca no pasó nada. Vostè ha perdut la confiança en el cos dels Mossos? A ver, en todos los trabajos hay gente de todas las clases. Eso lo tengo claro. Lo anormal es lo que me pasó a mí. Supongo, vamos. Supongo que es lo anormal. Pero bueno, sí que es verdad que me he tirado un mes de baja yo y con pesadillas y con... Yo cuando llegué a casa y vi a mi hijo y me vio la cara y me preguntó, papá, ¿qué te ha pasado? Un poco fuerte, ¿sabes? Quants anys té el seu fill?